Ara passarem a un altre projecte molt, molt interessant, una reedició d'un llibre del Francesc Socies, el llibre de les fonts, que ens explica el Xavier Casaneve, que és historiador de Barcelona.cat, és historiador més de 30 anys d'experiència en l'estudi de Barcelona, soci fundador de l'estudi Barcelona.cat, amb més, també, més de 30 publicacions sobre temes diversos de la història de Barcelona. Breument li passo la paraula. Gràcies. No, això no és... No et preocupis, aquí la cosa és... Sí, perquè deu ser aquest. I ara és això, no? Molt bé, doncs la següent. Perfecte. Molt bé. Bé, directament, bon vespre, perquè... lo primer que faig, i suposo que vostès m'ho agrairan, és posar el cronòmetre. A mi m'han donat 10 minuts, per tant, jo els hi agraeixo d'entrada la paciència, i l'únic objectiu que tinc és que la paciència que vostès em demostrin jo els hi pugui retornar amb un sentiment de gust que vostès puguin experimentar. I no dic res més perquè tinc ja menys de 10 minuts. El que he vingut a presentar-los és el projecte de, més que de reedició, és de fet és d'edició, perquè estem parlant d'un manuscrit que es conserva a l'Arxiu Històric de la Ciutat amb un projecte d'edició que hem començat uns quants especialistes i que de fet la idea està en que durant el 2019 sorti a la llum ja en forma de llibre imprès. Seré molt telegràfic, per tant aniré donant una sèrie d'idees, sí que hi haurà una sèrie d'imatges, però que espero cenyir-me pel bé de tots el temps que m'han donat. El títol del volum és El llibre de les fonts de la present ciutat de Barcelona, compost per Francesc Socies, mestre de cases i de les fonts de la present ciutat en l'any de 1650. Com dic, és un manuscrit excepcional que es conserva en els fons documentals de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona. Es tracta, per tant, d'un manual de mitjan segle XVII que ens fa veure d'entrada, i això creiem que és important destacar de bon principi, la preocupació del govern municipal de la ciutat per una gestió de l'aigua controlada i sostenible, encara que aquests criteris els puguem dir d'una manera anacrònica aplicant-los al segle XVII. Una gestió de l'aigua controlada i sostenible que asseguri l'abastiment d'aquest bé comú als ciutadans i amb criteris de suficiència i equilibri. Què fa el llibre de les fonts? Doncs el llibre de les fonts és un manuscrit, torno a dir, excepcional, no em cansaré de dir-ho, que descriu al detall tot el sistema de captació, conducció i distribució de l'aigua de boca a la ciutat de Barcelona. És a dir, descriu com l'aigua és captada i conduïda des de les diverses mines d'aigua de la Serra de Collserola fins a la ciutat i com és posteriorment distribuïda fins a cadascuna de les diverses fonts públiques i algunes de privades de Barcelona. Amb l'encàrrec d'aquest llibre de l'any 1648 i el seu lliurament, dos anys després, el Consell de Cent de la ciutat de Barcelona es proposa millorar el seu control i gestió de l'aigua de la ciutat i també tenir el control del coneixement, que aquest és un altre àmbit molt, molt, molt curiós. El coneixement que plega és crític, per aquesta raó en el contracte s'estipula que un cop sigui lliurat aquest no podrà sortir dels espais municipals. Ara per ara, això també ho hem de dir, ho seguim mirant i ho seguim buscant, però de moment seguim no trobant-ho i és una d'aquelles ocasions en les que no trobar ens fa contents, que volen que els hi digui, perquè no s'ha trobat a cap altra ciutat europea una obra on es codifiqui tota la informació disponible sobre el subministrament d'aigua en aquesta època. En aquest sentit, Barcelona, per tant, disposa d'una obra excepcional, ho torno a dir, que la situa com una de les ciutats capdavanteres en la seva consideració sobre l'aigua com un bé comú per a la població des d'un punt de vista històric. Sobre el seu autor, Francesc Socies, no diré gran cosa, va ser mestre de les fonts entre l'any 1620 i l'any de la seva mort, el 1653. Per tant, el coneixement codificat al llibre de les fonts recull més de 3 dècades d'experiència d'aquest mestre de les fonts de la ciutat de Barcelona. A través de la lectura del llibre de les fonts, és una meravella, vull dir, jo el vaig descobrir ja fa més d'11 anys, des d'aleshores que intento que es publiqui, finalment sembla que ho aconseguirem. Els altres membres de l'equip, que després esmentaré, portaven al mateix temps al darrere, crec que finalment s'assolirà l'objectiu, mai és tard, perquè els asseguro que és fascinant la seva lectura. I és fascinant perquè a través de les seves pàgines manuscrites podem passejar amb tot detall pels carrers i les places de la ciutat
de mitjan segle XVII i fins i tot circular per l'interior dels seus principals edificis públics i privats, religiosos i laics, tot seguint la circulació de l'aigua, anar seguint les canonades. Tu et poses darrere la canonada, Socias t'ho va descrivint, i tu vas anant per tot arreu i vas enfotent el nas per tot arreu. És fantàstic. Per tant, també, i això és una d'aquelles frases que ens serveix també com a promoció, estem convençuts que podríem considerar el llibre de les fonts del mestre Socias com el primer itinerari descrit per la ciutat de l'aigua, o senzillament per Barcelona. Això pels que siguin guies turístics, doncs sempre va molt bé. El llibre de les fonts ens parla d'una cultura de l'aigua a la Barcelona del segle XVII. Demostra l'interès de les autoritats de la ciutat per mantenir un sistema de captació, canalització i distribució de l'aigua d'una manera suficient, equilibrada i sostenible. Demostra una clara consciència sobre l'aigua, amb constants anotacions sobre el seu valor i la importància de no malbaratar-la. Una de les obsessions d'en Socias era que l'aigua no es malbaratés. Socias procura el màxim rendiment als cabals d'aigua disponibles, preocupa que l'aigua arribi a tots els punts on ha d'arribar i sempre amb criteris d'eficiència i màxim estalvi. Com els deia, una de les seves preocupacions és que l'aigua no es perdi i per això instal·la sistemes de reaprofitament de l'aigua que sigui aigua sobrera de fonts i sortideus. Tinguem present que Francesc Socias escriu el seu llibre de les fonts en un temps de greu sequera i recorda altres episodis similars experimentats durant els seus anys com a mestre de les fonts. I alhora no s'estalvia ni crítiques ni denúncies a tots aquells que, tenint present que l'aigua és un bé comú de la ciutat, i així ho diu, se n'aprofiten amb pràctiques fraudulentes d'apropiació indeguda, prenent per a usos propis el que era un bé de gaudi comú de tots els ciutadans. I en aquest sentit, els objectius sempre és els robatoris d'aigua i l'ús particular que normalment comunitats religioses, aprofitant que tenen font pròpia dins doncs, del claustre o dins del convent, doncs, a vegades en fan servir aquella aigua per fer negoci, doncs, per exemple, per rentar la roba doncs, dels frares d'un altre monestir, vull dir, per fer negoci directament. Una idea, anem al tema imatges i aquí tenint en compte l'hora i ja el temps que portem, doncs això serà una mica més dinàmic. Aquesta és, no és un mapa de l'època, això és una recreació treta d'un llibre d'Albertí Editors. Aquest és el recorregut que no descriuré naturalment, no serà per manca de ganes però sí per manca de temps, que fa Francesc Socias, és el recorregut que ens descriu del camí de l'aigua. Hi ha un plànol més rigorosament fet per Manel Guàrdia, però jo em permeto fer servir aquest en les meves exposicions, que sempre doncs, és més divertit, sobretot quan has d'explicar-ho tram a tram, perquè això és un conjunt de diapositives una rere l'altra, i vostès ja veuen aquí, no faré cap anàlisi ni social ni geogràfic de per on passa l'aigua, simplement em limitaré a fer-los veure la complexitat del sistema. Vostès ja poden deduir per on l'aigua i per on no entra i quines són les canalitzacions principals i quines són les secundàries. Això, en tot cas, doncs, amb una altra xerrada amb més temps o ja directament quan surti el llibre ja ho podran veure. Però sí que poden contemplar que realment aquest és l'eix vertebrador de l'aigua de boca a la ciutat, més enllà del sistema de pous que hi puguin haver o més enllà de l'aigua purament industrial o d'altres usos que es pogués fer, per exemple, amb el rec Comtal. Aquesta és l'aigua de boca que ens ve de Collserola i ens entra a la ciutat. Aquesta és una pàgina del volum, com vostès poden veure, bueno, no ho poden veure gaire, sí, encara, la cal·ligrafia és prou acceptable, vull dir, és realment llegible per tothom, i està plena d'esquemes, de mines i de l'interior de les fonts. De cadascuna de les fonts, en Socias fa l'esquema de per qui entra l'aigua, per qui surt, a qui va a l'espirall, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, és un manual tècnic fantàstic. Bueno, aquí hi ha diverses coses més, aquesta és la portada i quatre coses que els he de dir amb els dos minuts que em queden sobre el projecte d'edició. Aquest és un projecte d'edició que hem impulsat i com a cocoordinadors Santiago Gorostiza, el doctor Santiago Gorostiza, que és doctor per la Universitat de Coïmbra, la doctora Maria Antònia Martí Escaiol, que és professora de la Universitat Autònoma, i jo mateix, Javier Casanef, historiador de Barquinona.cat, i sota l'impuls, el paraigua, l'ànim i sempre el seu entusiasme de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, encapçalat per el seu director, Javier Tarrouvella. L'edició es pretén, o bueno, es pretén, està pensada per fer-se en dos volums, un volum amb el facsímil del llibre de les fonts i acompanyat de la transcripció que hem elaborat primer per vies separades perquè no ens coneixíem i és un d'aquells casos curiosos, tant la Maria Antònia Martí Escaiol com jo mateix, cadascú pel seu compte havia transcrit el llibre de les fonts
i ens hem trobat doncs, amb dues transcripcions, amb la qual cosa doncs, no sé si assegura una millor transcripció final o no, però el que hem fet ha sigut ajuntar-les, unificar criteris i sobretot en les qüestions complicades d'aquest volum, que és la puntuació, doncs, mirar de trobar la forma més fina, acompanyada d'un glosari, d'un índex toponímic i onomàstic i un índex de continguts. I un segon volum d'estudis històrics, on hi haurà un capítol dedicat al proveïment d'aigua de boca a la ciutat, una mena de resum de l'evolució doncs, del proveïment d'aigua fins a 1650, un segon capítol sobre Francesc Socies, una biografia de Francesc Socies que du a terme Santiago Gorostiza. Hi ha un capítol molt interessant des del meu punt de vista, que és el llibre de les fonts com a manual professional adreçat a futurs mestres, l'objectiu del qual és posicionar el llibre dins del context de manuals professionals d'època moderna a Europa, que escriu la Maria Antònia Martí Escaiol. Un capítol dedicat a descriure aquest itinerari, o sigui, realment hi haurà un capítol en el qual descriurem tot el que el Socies ens descriu, però amb un llenguatge planer, amb un llenguatge de segle XXI, perquè naturalment el llenguatge, la cal·ligrafia és molt clara, però el llenguatge és una mica complicat, la lectura de Socies és una mica feixuga i repetitiva. Hi ha un capítol sobre sabers i pràctiques hidràuliques al llibre de les fonts, amb el qual hem tingut el gust i l'honor de comptar amb Manel Guàrdia i amb l'Oriol Ustenc, que ens el faci. L'urbanisme barceloní al llibre de les fonts, xarxa urbana interiors, que faig jo mateix amb l'historiador i amic Albert Cubeles. Pensin que l'itinerari que descriu Socies, res, em passo un minut, és no només a través de l'espai, sinó a través del temps. Socies descriu en un moment determinat les obres de per on passa l'aigua a la catedral i te n'adones que ens està descrivint la catedral en èpoques anteriors. O sigui, la descripció, per exemple, de la xarxa de canonades a la catedral ens remet a la seu en construcció del segle XV, de les èpoques de les obres dels mestres de cases Bernard Rocard o Arnau Vergés. Mentre s'estava construint la catedral es va aprofitar per passar l'aigua. Després la catedral va continuar construint-se. Per això en aquells moments en Socies s'admira i diu com van poder passar l'aigua aixecant l'església, aixecant el claustre, aixecant la sala capitular. Diu, si ara s'hagués de fer, costaria moltes lliures, seria impossible, o hauríem de fer-ho per fora. Socies, el que no sabia és que quan es va passar aquella canalització, just en aquell moment, l'etapa constructiva de la catedral estava en aquell nivell. Per tant, aquest llibre ens fa un itinerari no només per l'espai, sinó a més també transversal. Guerres de l'aigua i paper d'aquestes guerres de l'aigua a través de Santiago Gorostiza, el context climàtic del llibre de les fonts a partir de testimonis documentals històrics que hem tingut el plaer de comptar amb el doctor Mariano Barriendos perquè ens l'escrigui i aspectes socials de societat que el llibre no s'està de dir-nos, tots aquests casos de robatoris, tots aquests casos d'abusos, casos anecdòtics que hi ha, doncs també els hem extret per a aquesta publicació. Està en procés d'edició, com diem, tenim l'esperança de que, esperança, vaja, gairebé la seguretat que durant l'any 2019 podrem fer-ne la presentació. Dos minuts m'he passat, prego que em disculpin, moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Xavier, per el doble esforç de la concessió, l'explicació detallada i comentari al marge. El vam conèixer en una presentació al MUBA fa uns mesos, que va presentar aquest mateix llibre amb aquestes mateixes condicions temporals. Em sap greu repetir la situació del pobre. Ja veieu que té una capacitat de síntesi espectacular. Sincerament, el problema és que el llibre no s'ho mereix, es mereix una explicació molt més detallada i algun dia li haurem de donar oportunitat de fer-ho. Bé, li donem moltes gràcies. Esperem el llibre de Leitosos que arribi. Si hi ha alguna pregunta, si no, passem a la taula rodona. Jo crec que ja passem, que si no se'ns menjarà el temps.